Prepara't per a la nova política de contrasenyes dels serveis de la UA. La normativa ens obliga a fer canvis. Quines són les noves regles del joc? Haurem de canviar la contrasenya cada 6 mesos perquè caduca. Usarem un mínim de 8 caràcters. Usarem caràcters d'almenys 3 d'aquests grups: majúscules, minúscules, xifres i signes. No podrem reutilitzar cap de les últimes 5 contrasenyes. No patisques, que t'avisarem amb temps i t'indicarem si la contrasenya nova que crees és bona. El compte arrere ha començat. Canvia la contrasenya abans del 3 de juny i recorda actualitzar les contrasenyes guardades en mòbils, tauletes, gestors de correu i altres serveis. No esgotes el termini. No et quedes sense accés als serveis de la UA. És un missatge de la Universitat d'Alacant.